Avui fem uns filets amb salsa de xampinyons. Comencem la recepta saltejant els xampinyons amb un gra d'all fins que hagin deixat anar tota la seva aigua i aquesta s'hagi absorbit. Seguit, a la paella on hem saltejat els xampinyons, daurem aquests trossos lletjos del filet, bàsicament greixos i carns que no utilitzarem, d'haver-los netejat una miqueta, i ara començarem ja a fer la salsa pròpiament dita. Ho hem ruixat amb conyac i hem posat una mica de mantega i ara, sense retirar aquests trossos de carn, hi posarem farina i després mullarem amb brou i amb suc de la carn. Ja hem mullat amb brou de verdures perquè no tenia la carn, però ja està bé. Amb brou de verdures, amb part del suc de la carn, i hem aprofitat una mica els sucs que hem tret quan hem ruixat amb el brandi. Ara deixem coure uns minuts i després ho colem. Hem colat la salsa, acabem d'apretar per treure tots els seus sucs i després ho reservem amb els xampinyons a dins. I aquí tenim la salsa de xampinyons acabada, la deixem reposar i ara només ens queda fer el filet a la planxa o a la brasa. Un segon. Moment de fer els filets a la planxa i ara mateix, així que estiguin, ho servirem. I aquí tenim el filet amb salsa de xampinyons emplatat.